És un honor ser aquí en aquesta sessió tan nodrida i tan significativa del Mobile Congress. I d'entrada vull aclarir que fem una sessió doble. Jo vinc a parlar com a president del Consell Escolar de Catalunya, però voldria deixar clar des del primer moment que diguem-ne que res del que puguem dir els que des de determinades posicions podem orientar o donar algun criteri o pensar diguem-ne que fem alguna feina que serveix als centres, res serveix si no té diguem-ne la seva translació per al professorat. El que nosaltres d'alguna manera puguem dir té de tenir diguem-ne la professionalitat del professorat com a referent, com a criteri, com a decididor, per dir-ho així, últim, del que correspon fer en tot el camp educatiu i en particular amb l'ús de les tecnologies. De manera que aquesta és una sessió compartida amb la Mònica i jo començo. Li faig unes consideracions, després ella prendrà la paraula i jo després tancaré un moment la sessió. Jo voldria començar, després de tres intervencions com les que hem tingut, de la consellera, el senyor Hoffman i el senyor Heppel, doncs moltíssimes coses interessants ja s'han dit i d'alguna manera jo podria resumir dient que coincidim pràcticament amb tot amb el que hem dit. I amb això podríem acabar ja i donar lloc en el següent torn a donar la paraula a la Mònica. Però bé, hem d'ocupar una mica l'espai i jo voldria ocupar-lo començant amb una reflexió que va tenir lloc fa exactament 4 anys a l'Acadèmia Francesa. L'1 de març del 2011 va haver-hi una sessió especial de treball dedicada a l'edifici de l'educació, als reptes de l'educació. Aleshores, el convidat a portar aquesta reunió com a ponent va ser un professor, Michel Serres, que és un filòsof, diríem un home de lletres, que és professor de la Sorbona i de Stanford, i també, evidentment, membre de l'Acadèmia Francesa, i aquesta persona va fer un discurs, i aquest discurs ha sigut portat a forma de llibre, una ponència. Jo el tinc aquí. Llegeixo tros de la contraportada. Es pregunta, vivim, doncs, temps catastròfics pel que fa a l'educació dels nostres joves? No hi ha dia que no sentim o llegim alguna cosa sobre el seu mal rendiment escolar, la seva manca de concentració en els estudis o el temps que perden teclejant en el seu mòbil, per no fer esment del seu suposat egoisme i del poc que els interessa allò que els adults tracten de transmetre sobre tots els aspectes de la vida quotidiana. Aquesta és una percepció que d'alguna manera podem dir que aquí també existeix, una percepció que pot fins i tot tenir una certa carta de naturalesa a la nostra societat i també dintre de l'estament dels estaments educatius. Però amb aquest llibre de Serres, una de les coses que penso que podem fer és aprendre a capgirar aquesta percepció. Serres insisteix en que ha nascut un nou ésser humà, sense que ens adonguéssim, que pensa d'una manera diferent perquè viu en un món diferent i que no ho podem valorar i, per tant, tampoc jutjar exclusivament segons els criteris d'un món que ja, de certa manera, el nostre ja és part del passat. Aquesta és una idea que penso que és particularment important i que cal recalcar-la. Però aquest món diferent que condiciona des del seu naixement la vida dels nens petits i nens i nenes avui ja, i també d'adolescents i joves, està format per coses molt diferents. Entorns familiars i relacions pares-fills diferents de les que eren abans. Paper de religió i d'autoritat a dintre de la societat ha canviat substancialment. L'aproximació a les relacions interpersonals, els temes d'amistat i relacions amb altres persones, com dic, les indústries del lleure i de l'evasió, els valors de la societat, el contacte amb la natura, l'esperança de vida, l'espai físic a les llars, etcètera, etcètera. Moltíssimes coses han variat. En particular, ha variat completament la manera en què es desenvolupa la imaginació. Qualsevol que observi un infant avui dia veurà que no té res a veure amb la manera que es desenvolupava la imaginació, diguem-ne, en altres èpoques, en tot cas, diguem-ne, amb la meva. Això ha canviat absolutament. Per tant, el món és diferent i és una de les realitats que hem de tenir, diguem-ne, absolutament assumides tots els que d'alguna manera estem amb l'altre en aquesta professió. Com a resultat, aquesta persona nova no es comunica ni aprèn de la mateixa manera ni tampoc podem esperar que tingui els mateixos capteniments que tenien els seus pares. Aleshores, Serres diu una frase molt interessant, diu que tot allò que semblen mals auguris en realitat només són senyals d'una vida que es renova. Tot el que a vegades atribuïm com a incòmode o no confortable amb el que els joves es plantegen, només són senyals de la renovació continuada de la vida. Crec que això és un assumpte a tenir en compte i que, evidentment, concerneix a tots els implicats en l'educació. I llavors, en aquest món que canvia, apareixen els mòbils. I trobem que pels mòbils, pels joves, són un instrument socialment irrenunciable, com ho són per la immensa majoria de les persones avui dia. L'instrument no podem prescindir absolutament d'ell.
En una entrevista recent, el cap del Servei de Menors dels Mossos d'Esquadra deia literalment que un menor sense mòbil sent que no és ningú. Per la qual cosa doncs sabem perfectament l'esforç i l'interès que tenen tenir aquest dispositiu com a un factor d'identitat. I per tant, d'alguna manera podem dir, podem garantir que res podem impedir que els joves, que els nostres alumnes els facin servir. Aquesta seria una reflexió de fons que jo voldria, arran de tot el que, diguem, que s'ha vist, voldria completar amb una altra expressió, i és la següent. Pensem que si després de 10, 12, 15 anys d'escolaritat, la tònica de la prohibició de les tecnologies mòbils doncs, fos aplicada, representaria que les persones acabarien l'escolaritat sense haver tingut oportunitat de desenvolupar una versió equilibrada de coneixements, aptituds, destreses, valors, respecte a l'instrument socialment més important avui dia. És a dir, quin servei educatiu pot pensar que es basa en la negació d'unes experiències educatives que perfectament poden ser encarrilades al llarg d'aquest llarg de dilatat període d'escolaritat. Dit això, doncs que segurament està la problemàtica de fons que ens porta avui aquí, doncs la presentació del Consell, d'alguna manera la consellera ja l'ha fet abans, és un organisme de participació de la comunitat educativa catalana que d'alguna manera té una feina doncs, amb qüestions normatives, de dictàmens, etc., però per altra banda té la potestat, que és una de les coses importants, de poder reflexionar sobre temes que considera importants en educació. L'any 2012 va fer una jornada de reflexió a l'impacte i la contribució de les tecnologies digitals en l'educació. Sobre aquest tema es va fer-se un document del Consell, podem consultar-ho a la web, penso que és un document important i que d'alguna manera serveix de base del document que la consellera ja ha anunciat, que és aquest que vaig tenir aquí anunciat, que per casualitats de la vida, no pensi que reforçat, doncs avui es va aprovar-se ahir. Aquest tenia una tramitació, doncs vam tenir un ple del Consell i es va aprovar ahir, per la qual jo avui, fantàstic que això ha sigut el dia 5, perquè ha sigut el dia 3 no hagués pogut dir que això estava aprovat. Llavors aquest Consell, doncs el Consell, després d'estudiar aquest document per unanimitat, doncs hi ha representacions del professorat, dels municipis, de les patronals de l'ensenyament privat, de les famílies, de la pròpia administració, dels alumnes, etc., doncs van considerar que aquest document dona unes recomanacions que val la pena doncs, estendre del conjunt de la comunitat educativa. Aleshores, una de les reflexions que estan aquí recollida és la de que les tecnologies, doncs, històricament, no és només les tecnologies informàtiques, les tecnologies han reestructurat les empreses, les organitzacions, les institucions, les maneres de treballar, de viure, de relacionar-se, i això les tecnologies mòbils més que cap d'elles. I per tant, doncs, ara ens trobem davant del repte d'intentar aprofitar aquestes tecnologies educativament. Llavors, aquest document, que diguem que jo tinc aquí la versió així, tradicional paper i que doncs, serà degudament editada ràpidament, és un document curt, no arriba a les 15 pàgines, és un document que el que pretén és... No dona normes, és un document que el que pretén és ajudar a la reflexió, ajudar a que tothom en l'àmbit que li correspongui pugui fer seus uns determinats plantejaments, pugui pensar uns determinats plantejaments, veure si s'adequen a les seves circumstàncies, decidir el que és millor. És a dir, el document aquest està basat en una sèrie de coses molt clares. Tenim, diguem-ne, uns centres que tenen un procés, diguem-ne, de desenvolupament progressiu de la seva autonomia, i això és una realitat bàsica del sistema educatiu. Tenim una competència digital que tots els alumnes, absolutament tots, han de desenvolupar. Tenim un pla d'estudis més ampli en el qual diguem, les tecnologies poden fer i les particulars mòbils poden tenir un paper diguem, rellevant i útil. Tenim la idea de que doncs, l'ensenyament doncs, ha de servir per desenvolupar, com deia, a més de coneixements, aptituds i valors. Tenim unes estructures de participació que permeten la participació dels pares i tenim, en definitiva, una crida a la responsabilitat dels alumnes. Aquests serien els criteris directors d'aquest document, que són un document que d'alguna manera ha de passar, diguem-ne, a ser, si més no, doncs, analitzat o vist per als centres educatius i pel professorat i també per les famílies i decidir què és el que consideren més oportú. En definitiva, tenim que intentar superar qualsevol visió negativa sobre la tecnologia, tenim que intentar que aquesta complexa problemàtica es reverteixi en benefici dels alumnes, dels nois i noies que estan estudiant. Aquest és el criteri absolutament bàsic. I, per tant, cal evitar amb les temptacions restrictives. Allò que els deia, imaginem-nos que està prohibit sempre. Doncs penses, bueno, quan acaba els estudis, de què t'ha servit? Quina manca de formació tens respecte a aquest tema? I, per tant, diguem-ne, quin mal servei que poden haver-te fet doncs, diguem-ne, a llarg termini com a persona. I aquestes aproximacions negatives doncs, no s'ha d'amagar, diguem-ne, que existeixen. A Espanya, alguna comunitat autònoma ja ha legislat contra els mòbils de les escoles, per exemple, posant unes condicions extremadament restrictives. Hi ha hagut
altres pronunciaments. Doncs el document del Consell és una crida a reflexionar sobre, atentament sobre tot això i trobar sobretot un encarrelament positiu. Aquest encarrelament positiu necessita dues coses. Bueno, ja l'he dit, el compromís i la professionalitat del professorat. La segona cosa bàsica és que això no és un tema només de professors, sinó que és un tema de centres educatius i de l'entramat de relacions de centres educatius. Per tant, el compromís d'estudi d'aquest assumpte, de prendre'l com un dels assumptes capdals de l'educació contemporània i d'articular-lo d'una manera viable i sensata dintre els centres educatius és ser un compromís de les direccions. I aquesta és la segona pota. És a dir, els professors, pel seu compte, arribaran on arribin, però arribaran més i millor i amb molta més satisfacció i molt més bons resultats si formen part d'un projecte de centre, d'un projecte articulat degudament i degudament liderat per part de les persones que tenen responsabilitat. I en aquest sentit, aquest és el missatge doncs, ho diem, que jo volia especialment donar en aquesta sessió d'aquí, atès al tipus d'auditori que és. Jo passo el meu temps i, com que he dit, la segona pota i la més fonamental és la que correspon al professorat, doncs la Mònica té la paraula. Gràcies. Suposo que he d'utilitzar això ara. Bon dia. Vull treure això perquè veig aquí la broma que ens ha fet amb l'ocellet. Soc la Mònica Escarceller, treballo com professora d'ensenyament secundari a l'Institut Pons i Gata de Tarragona i la pregunta que ens fem, la pregunta que em vaig fer jo, va ser mòbils a l'aula. Suposo que ja teniu una opinió al respecte. Jo us explicaré una mica la meva experiència, a veure què us sembla. Com ha dit el Ferran, doncs hauria de ser un projecte de centre. El meu no és un projecte de centre. No us explicaré un gran projecte perquè no l'he fet. Al contrari, us parlaré de canvis molt petits, molt subtils, molt progressius, que crec que qualsevol ho pot començar a l'aula. Us poso una mica en context. Fa un any vaig canviar de centre. Quan canvies de centre no saps mai que et trobaràs. Què en pensen els teus companys, això de portar el mòbil a l'aula, d'utilitzar-lo, el bring your own device? No saps com reaccionaran els alumnes, ni tan sols els coneixia, ni les instal·lacions, res. Davant d'això, el que veus és el que veiem tots. L'utilitzen moltíssim, com ja s'ha dit aquí, moltíssim, contínuament, però no massa en finalitats educatives. Privades, d'oci, això sí, molt. Davant d'això, tu tornes a preguntar, a veure si no t'estaràs complicant la vida i no t'hauràs convertint a la classe amb el professor Fera doncs, que acaba requisant els mobles i tot això. Però tires endavant perquè ja ho havies provat i tenies ganes de provar-ho en aquest centre. I sempre ets a temps de tirar enrere. Primera sorpresa. En el meu centre, estic parlant de segon d'ESO, només un 25 o un 30% dels alumnes tenia smartphones. Jo m'esperava un mínim un 50, no va ser així. Vam fer unes quantes proves, fins i tot em vaig plantejar que el mòbil estava introduint un element disruptiu a la classe, de discriminació, i mentre jo anava pensant com ho soluciono, doncs ells ho van solucionar sols. Abans parlàvem de compartir. Doncs això és el que vam fer. Es van posar a compartir perquè eren amics, perquè us coneixíem, perquè es queien bé. I la cosa va començar a rodar. D'acord? A partir d'allà, totes les eines que teníem al Google, que ja coneixeu i que ja fem servir, que havíem començat a introduir amb els ordinadors, els quals no sempre tenim a la classe, els teníem al mòbil. D'acord? En el mòbil podíem tenir el correu i ens comuniquem per correu, tot i que ja no és massa efectiu, prefereixen, com dèiem abans, el WhatsApp i altres, i el Facebook i altres coses. Tenim el Drive, podem compartir, ells m'envien coses, jo les reviso, les puntuo. Fan presentacions PowerPoint, per exemple, una dissecció en reunió conjunta, la reviso, la penjo a la web del centre, a la web de l'assignatura, i ho veu tothom, d'acord? I tenim canal de vídeo, i tenim grups, i tenim moltes coses ja amb el Google. No cal que us digui doncs, que totes aquestes eines han canviat força tota la dinàmica d'organització de la classe, de l'assignatura, sobretot. Una altra cosa, que per mi va ser molt important, la informació. Ara amb el mòbil tenim una informació immediata, en allò que la necessites. I no només quan anem al museu o quan estem al laboratori, a la classe també la fem servir. Un exemple de molts. Estàvem a la classe de física i química, segon d'ESO, problemes de velocitat. I havíem experimentat una mica doncs, empíricament la velocitat. D'acord? Però ara hem de mecanitzar una mica, no? Hem de sistematitzar i fer problemes. Els hi planteges i els hi dones un full de problemes. Motivació zero. No tenien ganes, no volien fer. Molt bé, passem del full. Què ha passat a Tarragona aquest cap de setmana? La marató. Què és la marató? Una cursa. Comencem a buscar informació.
la distància de la marató. Vam veure doncs, que havia un pobre senyor que havia hagut d'anar de marató a Atenes en 3 dies. Comencem a calcular la velocitat mitjana d'aquest senyor. I mentre uns estaven aquí, els altres havien acabat. I se'n van anar al Hussein Bolt. I van començar a calcular la velocitat mitjana del Hussein Bolt, que és de més d'11 metres per segon. I la comparaven amb les seves marques i miraven quant de temps tardarien en fer la classe. Però un altre grup no estava aquí, estava en un altre lloc. Estava aquí, calculant velocitats dels tigres i dels guepards, vaja, del tauró maco. Sí? Quan vam arribar a l'acceleració, vaig passar del que tenia preparat i vam, evidentment, ho tenim a la vora, Porta Aventura, vam començar a calcular, buscant informació en el mòbil, doncs les acceleracions de les atraccions, de l'Huracán Condor i del Furious Baco i tot això que els encanta. Sí? D'aquí van saltar moltes altres coses, acceleracions de Fórmula 1 i de coets i caça bombarders. Dius, bueno, però i què? Quina diferència hi ha? Ells ho busquen aquí, però tu tens un ordinador a l'aula, pots buscar, projectar i ho veuen tots. Jo crec que hi ha una petita diferència, però important, i és que cadascú va al seu ritme, va fer el seu camí. Tots estem treballant velocitats, però cadascú a la seva manera. I pel camí trobem informació addicional que la integrem. A mi, com a profe, també em va bé. Tinc la classe i resulta que ara la vull tenir així. Això que està de moda i que tots ja coneixeu i molts ja fa temps que feu. No sabíem que es deia Flip Classroom, però ja ho fèieu. En què consisteix? Molt breument. En lloc d'allò arribar, deixar anar el meu rotllo, no la classe magistral, el rotllo, que diuen ells, i manar els exercicis per l'endemà 4, 6 i 7, que els corregirem a classe i els feu a casa, ho fem al canvi, al revés. Jo el que els envio és una informació. Primer els dono un repte. Hi ha una informació que han de consultar a casa. I després a la classe serà on farem els exercicis, individuals o per grup. I ho posarem en comú, i ho discutirem, i anirem avançant. Per exemple, aquest any hem fet Misteris del Cor. No podem veure els links ara, però com que tampoc tenim massa temps, a la presentació suposo que després, si ho voleu veure, ho podríeu veure. Misteris del Cor no és res més que treballar l'aparell circulatori. Què els he enviat jo? Una fotografia amb uns links activats, amb uns enllaços, se'ls presenta un misteri en forma de còmic i un repte, que és resoldre el misteri, i se'ls dona un vídeo molt curt, una web o uns exercicis interactius. Ells, això és el que miren a casa, és a dir, a casa entenen. I després, a la classe, van fer un seguit d'activitats, com hem dit, a un grup o individuals que vam anar posant en comú i al llarg d'unes quantes sessions vam resoldre el misteri i pel camí doncs, vam aprendre l'aparell circulatori. L'any passat ho vam fer amb les lleis de Newton i altres coses. Hem anat preparant el camí per arribar aquí. Molt bé, hem parlat d'informació i d'organització i tot això, però ells poden fer alguna cosa més? Jo crec que sí. Canviem. Estem a impuls per la lectura. Els nostres alumnes tenen problemes de comprensió lectora. I tots estem implicats. Amb la qual cosa, els professors de ciències, doncs, a part de donar textos específics i treballar-los i tal, també estem molt interessats en resolució de problemes. Entre tots, els alumnes consensuem uns passos mínims, lògics, per llegir, entendre i resoldre el problema. Però el que volem és que els nanos això se'ls quedi interioritzat, que no estiguin al pas 4 i hagin de pensar quin era el pas 5, d'acord? Que se'ls quedi aquí. Vinga, nois, idees, què fem? Van sortir diverses coses, una d'elles el còmic. Cada vinyeta és un dels passos. Han de pensar la imatge, la idea que volen donar. La modifiquen amb el mateix Pixart o qualsevol editor de fotografies que tenen al mòbil. Acaben la presentació, me l'envien, la pujo al Drive, la penjo a la web. Una altra. Aquí no anava de fotos, aquí va anar de vídeos. I us puc assegurar que hi havia nanos que a segon d'ESO era el primer vídeo que feien. Cos químic no és res més que treballar els elements de la taula periòdica, però des d'un punt de vista més bioquímic. Aquí, els que els costava una miqueta més, simplement el vídeo que van fer va ser un element, que si el nom, que si el símbol, ens el van explicar parlant. La massa atòmica, el nombre atòmic, els fets més sorprenents. Els altres volien fer una miqueta més. Llavors van fer un reportatge televisiu. Uns van anar de reporters intrèpids que hi ha darrere del mercat de Tarragona. I ens van trobar que els aliments que mengem estan plens d'elements químics, de calci, els làctics i el ferro lacar, i les avellanes de Tarragona estan plenes de seleni.
Els altres volien anar d'experts, volien anar de savis i de científics, i ens van fer una mena de què, qui, com, on ens explicaven tots aquests elements que mengem, quin paper tenen al nostre cos, a les sinapsis, als ossos, a les hormones, tot això que ens passa ara. En anglès i en català, perquè teníem uns quants que ja es van atrevir a fer-ho en anglès. Van fer molta més feina, la van posar a la web, fantàstica. Però i els pares? No sabien res de tot això. I havien fet una feinada. Doncs, bueno, van preparar un fulletó, el van portar a casa. I amb una aplicació també gratuïta del mòbil, els pares anaven llegint les fotografies i ja els anava sortint el vídeo amb el seu nen allà explicant coses, supercontents. A part, això ens va ajudar per valorar l'impacte de la nostra feina i altres coses. Us he parlat de vídeos i fotos i informacions, però en el mòbil tenim moltíssimes, moltíssimes aplicacions específiques que ens serveixen per tasques determinades. Abans, allò fantàstic de llegir el CO2 i la llum a la classe, que em sembla que aviat ho posarem a punt allà també, però n'hi ha moltes. Per exemple, ens anem d'excursió, doncs bueno, per aquella excursió vam carregar una brújula, un altímetre i una aplicació per mesurar alçades. Dels arbres i dels monuments que vam visitar. Abans a classe havíem treballat això de la manera tradicional, per proporcionalitat de triangles i fins i tot amb ombres, al pati i tal. D'acord? Però després ho vam fer a l'aplicació. També tenim diccionaris aquí, immediatament. No cal anar a buscar el diccionari a la sala de profes. Traductors. Tenim, ara que estem treballant els òrgans, models tridimensionals de tots els òrgans que els podem obrir, mirar per dintre, donar la volta, va molt bé. I els avatars. Els avatars funcionen. Si aquí a la sala hi ha professors de llengua, saben del que parlo. Now imagine you are in the English class, but... Per exemple, som a la classe anglesa, però de la normal som a la classe de ciències en anglès. I el professor ens demana de preparar un òrgan, de descriure'l i de parlar-ne de la funció. I això s'ha de fer en anglès. I no vols fer-ho perquè et sents compromès davant la resta dels companys. Però si fa servir l'avatar, aleshores no costa res. I això és el que fan. Hi ha que no obren la boca, costa molt. Gravem l'avatar i a més després ells li han posat un codi, han preparat un joc del cos humà, de Human Body Game. Competències científiques, ens cauen ara, som centre pilot. Costa molt això, estem al laboratori, hem de formular hipòtesis, hem d'obtenir resultats, discutir-los, analitzar-los i extreure conclusions. Costa molt i verbalitzar-ho encara costa més. Bé, doncs una aplicació molt tonta que després de sobre ens va donar un valor afegit que no esperàvem. Tens una aplicació, com tantes, es diu Rix aquesta, fas una foto i li associes un fitxer d'àudio. En aquest cas, la foto era el resultat obtingut després de l'experiment i l'àudio eren només que les conclusions que tu havies arribat. Dius, bé, fantàstic, i no passa res, també ho fas al laboratori. Sí, però com que es queda aquí al mòbil i a més em permet veure les rixes que han fet els meus companys i les de l'altra classe, vam traslladar la discussió científica a fora del laboratori. I a l'aula continuem parlant d'això, i al pati continuem parlant d'això. I durant 3 setmanes els vam tenir parlant dels experiments que havien fet, perquè era una sèrie d'experiments per resoldre un cas d'assassinat. I total eren les tècniques de separació de barreges, res més. Aquesta pot semblar molt infantil. Com veieu, ja veieu de què va, més o menys, no? Llegim les cartes aquestes, que surt un animaló, apretem la pantalla, ens surt el nom en anglès de l'animal i la lletra de l'abecedari, amb una fonètica bona, perquè aquesta és l'altra, la fonètica que tenim. L'hem de treballar, d'acord? Dius, bueno, i? Bueno, us explico de què va. El nostre centre està molt, molt, molt interessat en enfortir una mica els lligants que tenim als nostres centres adscrits de primària. Llavors vam pensar que una cosa bona seria que els nostres alumnes anessin allà preparant unes activitats i uns jocs i que fessin de mestres, el peer-to-peer, però d'un centre a l'altre. I aquesta va ser l'excusa. Els hi vam proposar els de segon. Els de segon la van trobar molt infantil i ens ho hem après tot en 20 minuts, però a fer d'acord. I què us sembla si ara prepareu activitats i jocs pels de primària? Seríeu capaços? Sí. Ens posem a fer-ho
I resulta que és més difícil del que sembla, perquè tot això és en anglès. I hem d'aprendre a donar instruccions en anglès, d'una manera ordenada i seqüencial, i a descriure els animals. I totes aquelles coses que sabem dels vertebrats en anglès no les sabem explicar. Total, que els hem tingut treballant això a base de bé. Hem fet diverses sessions, els nanos nostres han anat als de primària, els de primària han vingut, els hi han explicat coses, i tinc un vídeo preparat, és l'única cosa que us presentaré així. És la part més lúdica de totes aquestes sessions. Ei, alligator! Sí, cat! Very good! Very good! Sí, chato! Can you repeat? Sí, chato! Okay, now can you say another word with the letter T, please? Oh, yes. Hi, my name is Julia, and now we are going to show you a game for learning how to describe the animals. Oh, okay. All right. Is it, excuse me? It's very long. It's very long, that's right. It's green. Sometimes it's green, right. What else? Hasn't legs. Hasn't got legs, right. This is a good clue. Where it lives? It lives in the jungle. It lives in the jungle, right. This animal can't fly. Cannot fly. Bueno, ja dic, això és la part més espectacular, la part del final, no? Però d'aquí darrere hi ha un treball. Hem de dir també, ho sento, però tenim uns resultats d'anglès per sota de la mitjana de Catalunya, o sigui que ens hi hem de posar en sèrio. Bueno, total, ja acabo. Els tenim aquí. Jo crec que ara ja estan ells en una altra fase, ja m'estan explorant, ja m'estan trobant aplicacions específiques per resoldre tasques concretes, com l'altre dia que en ve un, em posa el dit aquí i s'estava mesurant les pulsacions, perquè havien de dissenyar un experiment de ciències naturals també. I els tinc connectats. Han fet com una mena de xarxa, no ja social, sinó educativa entre ells, amb mi i connectats al món, evidentment. I bé, també això ha sortit abans, ho prohibiríeu a la classe, el llapis? També el fem servir malament, perquè ja sabeu que dibuixen coses bastant obscenes, escriuen notes insultants als seus companys i a vegades tenim un desig de clavar-li el del costat, però nosaltres com a profes els ensenyem que això no s'ha de fer i ensenyem un bon ús. Doncs jo crec que amb el mòbil simplement hem de fer el mateix, ensenyar un bon ús. Aquesta és la nostra responsabilitat. I això és tot. Molt bé, moltes gràcies, Mònica. Acabo en 30 segons. Només per dir, en una sola frase, el document del Consell està al servei de les persones i de les organitzacions que han fet una hipòtesi. I és la hipòtesi que poden canviar per millorar l'educació a benefici dels seus alumnes. Aquesta és la finalitat d'aquest document. I per això, recordo, fan falta professors compromesos, professors que han fet la hipòtesi que poden canviar, i fan falta equips directius que facin que aquest canvi sigui possible als seus centres. El Changing Education Together d'aquí, doncs l'hem vist aquí, perfectament il·lustrat. Canviar l'educació en un centre, amb el treball també col·laborant amb els alumnes. Moltes gràcies. Gràcies.